Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Salut ha presentat avui el protocol d'actuació davant el virus del Zika, que extrema el seguiment d'embarassades i nadons. A Catalunya hi ha 14 casos de persones infectades, 6 homes i 8 dones, entre elles les dues embarassades. Tots els casos són importats, és a dir, s'han contagiat a l'estranger. Els serveis de ginecologia i pediatria han consensuat les noves mesures. Donat que la malaltia moltes vegades la mama no se n'entera que la passa, perquè és molt lleu, és una mica de mocs, pot ser, s'ha de fer el control a totes les dones embarassades que hagin estat en risc. I es considera que han estat en risc si han viatjat un mes abans del possible embaràs. Per això comptem abans de la data de l'última regla i durant tot l'embaràs, naturalment. També se seguiran els nadons de les embarassades que hagin estat tractades. Aquest estiu, el govern, les diputacions i els ajuntaments extremaran també la lluita contra el mosquit tigre, possible transmissor del Zika.